Atlètic Sant Just Futbol Club. Futbol Sala Sant Just. Club de Futbol Sant Just. Associació Esportiva Sub-60 Sant Just. Associació de Veterans Sant Just Desvern Futbol Camp. Club d'Atletisme Sant Just. Associació Taekwondo Sant Just. Club Esportiu Barna Rítmica Sant Just. Club de Bàsquet Sant Just. Club Esportiu Trail Running Barcelona Sant Just. Club d'Handbol Sant Just. Club de Natació Sant Just. Club d'Hoquei Sant Just. Patinatge artístic Sant Just. Club Voleibol Sant Just. Club d'Hípica Sol Solet. Atlètic Sant Just. Jordi Beascochea Estragués. Jordi Garolera Joaneu. Douaue Obuquir. Club de Bàsquet Sant Just.